Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Solemnitat del cos i de la sang de Crist. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús digué als jueus: Jo sóc el pa viu que ha baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. I el pa que jo donaré és la meva carn per a la vida del món. Llavors, els jueus es posaren a discutir entre ells. Deien: com pot donar-nos aquest la seva carn per a menjar? Jesús els respongué: us ho ben asseguro, si no mengeu la carn del Fill de l'Home i no beveu la seva sang, no teniu vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna, i jo el ressuscitaré el darrer dia. La meva carn és veritable menjar i la meva sang és veritable beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els qui em mengen a mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa que ha baixat del cel. No és com el que van menjar els vostres pares. Ells van morir, però els qui mengen aquest pa viuran per sempre. Comentari. Monsenyor Agustí Cortés i Soriano, bisbe de Sant Feliu de Llobregat. Jo sóc el pa viu que ha baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Avui, tot el missatge que hem d'escoltar i viure està contingut en el pa. El capítol 6è de l'Evangeli segons Sant Joan refereix al miracle de la multiplicació dels pans, seguit d'un gran discurs de Jesús, un fragment dels quals escoltem avui. Ens interessa molt entendre'l, no solament per a viure la festa del Corpus i el sagrament de l'Eucaristia, sinó també per a comprendre un dels missatges centrals del seu Evangeli. Hi ha gentades afamades que necessiten pa. Hi ha tota una humanitat abocada a la mort i al buit, desproveïda d'esperança, que necessita Jesucrist. Hi ha un poble de Déu creient i caminant que necessita trobar-lo visiblement per a seguir vivint d'ell i assolir la vida. 3 classes de fam i 3 experiències de sacietat que corresponen a 3 formes de pa. El pa material, el pa que és la persona de Jesucrist i el pa eucarístic. Sabem que el pa més important és Jesucrist. Sense ell no podem viure de cap manera. Sense mi no podeu fer res. Però ell mateix volgué donar menjar al famolenc i, a més, en feu d'això un imperatiu evangèlic fonamental. Segurament pensava que era una bona manera de revelar i verificar l'amor de Déu que salva, però també volgué fer-se accessible a nosaltres en forma de pa, per tal que els que encara caminem en la història romanguem en aquest amor i assolim així la vida. Volia abans de res ensenyar-nos que hem de cercar-lo i viure d'ell. Volgué demostrar el seu amor tot donant menjar al famolenc, oferint-se assíduament a l'Eucaristia. Els qui mengen aquest pa viuran per sempre. Sant Agustí comentava aquest evangeli amb frases agosarades i plàstiques. Quan hom menja el Crist, es menja la vida. Si, doncs, us separeu fins al punt de no prendre ni el cos ni la sang del Senyor, cal tema que morireu.